estem millor que estàvem la setmana passada. Els nanos del filial estan entrenant molt bé, tot notícies positives. Hem analitzat el per què vam tenir que jugar a remolc, no? Això és el que no pot ser. Per tant, bueno, són aquestes petites coses o grans coses que s'han de corregir, no? Sabem jugar molt bé amb el resultat en contra, no ho sabem fer tan bé amb el resultat igualat o amb el resultat a favor, no? I això és el que hem de mirar de fer, i és tot de coco, eh? O sigui, no és de cames, ni és tot de mentalitat i de coco. Per tant, hem d'aprendre això, a saber jugar els partits amb avantatge. La gent està animada, penso que avui també ha sigut un entreno perquè no es donin compte que estan cansats, que realment ho estan, i l'objectiu penso que s'ha complert. Vam donar descans obligat en alguns i ens la vam jugar amb els altres i ens ha sortit, esperem que bé, per un cantó i no també per un altre, no? Però bueno, és no jugar-te-la, sinó és apostar i prendre decisions, i a vegades t'equivoques i a vegades no. S'espera un dia com el d'avui, s'espera que potser la gent li faci por de venir, i és precisament el partit que més la necessitem. Necessitem el partit que vingui més gent. Per què? Perquè venim d'una sèrie de partits de molt de desgast, perquè venim amb moltes baixes, perquè l'equip està cansat, i realment el factor número 12, si hi ha algun dia, és demà. És demà. Bueno, Songo va estar bé l'estona que va estar, que va ser molta. Estic content del treball de Jan. Però bueno, sí, juguen directe, amb entrades de segona línia molt bones. Depenent de l'equip que faci, veurem, poden jugar d'una manera o una altra. Sí que és un 1-4-2-3-1 clar, amb una referència dalt important, i amb bandes i una zona mitja molt, molt, molt bona, vaja. És difícil que pugui jugar d'inici, però bueno, va convocat, està a disposició per jugar si passés alguna cosa amb algú. No hem parlat, parlàvem en grups separats, no hem parlat de res concret. No, de veritat, no hem parlat res. El que es va parlar ja ahir després del partit, però no hem parlat res en concret, de veritat. No. L'he vist, no està molt embassat al camp, espero que d'aquí demà el temps ara sembla que ha parat de ploure. No em preocupa que estigui embassat al camp, perquè crec que no ho estarà, s'està fent bona feina, l'aspecte és molt bo, penso que l'aigua li ve bé, potser no tanta, però d'aquí demà jo penso que estarà perfecte al camp, no. És capaç de fer tot, o sigui, d'apretar-te dalt, que ens apretarà, d'apretar sobretot les pilotes que nosaltres duguem enrere per la circulació del pilota, sigui amb el nostre mig centre o amb el porter, t'ho apreta, t'espera darrere perquè té jugadors ràpids i potents per banda, és capaç de qualsevol cosa. Per tant, hem d'estar preparats per tot. Nosaltres seguirem sortint amb la pilota de darrere, si ens apreten a dalt ho tindrem més difícil, i si ens esperen a darrere ho tindrem igual de difícil, perquè el camp es fa més petit i és més difícil a vegades jugar en el seu camp 11 contra 11 que no jugar tot el camp 11 contra 11. Per tant, jo prefereixo que m'apretin a dalt i que els meus jugadors surtin de darrere jugant. Bueno, esperem poder repetir, és molt difícil, si siguéssim, estem quasi a un quart pràcticament de Lliga, si seguíssim aquests números faríem 80 punts, i 80 punts és una passada, són molts punts. Per tant, en algun moment flaquejarem, no perquè volem nosaltres, sinó perquè l'estadística de la Lliga a vegades així ho diu, no? Nosaltres sortim a tots els partits a intentar guanyar, de fet, tots els partits, i no hi ha excepció. Podia haver sigut aquesta setmana per petits detalls. 2-2, 1-0, 0-1, 3-4, un gol de diferència. Depenem de nosaltres mateixos perquè això continuï així, no? Per això demano a vegades, o en aquest cas més insistentment, l'ajuda de la gent, no? Sabem que és un dia atípic, no atípic en quant a l'horari, sinó atípic en quant al temps, que la gent si fa fred, si no fa fred, si plou, si el paraigua, si això. Però sabem que els necessitem, ja ho vaig dir, ja la seva, sense ells no fem res, no som res.